Els premis Concepción Alexandre a la dona científica valenciana ja tenen guardonades. L'Ajuntament de Picanya ha celebrat el lliurament de premis d'aquest certamen que compleix la seva tercera edició. Amb ella s'ha visibilitzat el treball de les professionals de l'àmbit científic en un acte homenatge impulsat des del consistori local. Fa tres anys començarem la idea d'estar dintre de les nostres qüestions que fem d'igualtat i ficarem en marxa el premi de la dona científica intentant premiar dones de fora de Picanya i inclús de dins de Picanya. Enguany s'ha premiat a les científiques que investiguen en el camp de la salut. L'objectiu ha sigut reconèixer la seva aportació a les ciències de la vida en un moment en el qual la sanitat és prioritària per a superar la pandèmia. Tot el que fem per a les dones va en aquesta línia, però ara en aquest moment, efectivament, com dius, té molt que veure en el que ha estat passant, en el que està passant de la pandèmia, i en aquest sentit pues, reforça un poc les característiques d'aquest premi. La ciència és la solució als problemes i per a millorar la vida de les persones. I a més, la ciència produïda per les dones i la necessitat de visibilitzar el treball de les dones i que aquests premis reconeixen d'una manera molt, molt merescuda. Els guardons s'han comptat amb tres premiades seleccionades de 20 candidates. Totes elles han rebut el trofeu commemoratiu i una quantitat econòmica de fins a 2.000 euros. El reconeixement pues, sempre és una alegria molt gran, i més si és un premi per a les dones i les dones valencianes, científiques valencianes, encara és més orgull, més emoció, perquè realment fa falta reconèixer el treball de les dones en investigació. Per a mi és un honor, és que és una iniciativa superbonica i superbona perquè per a totes les científiques i científics que te reconeguen el treball és molt important i te dona encara més ganes de tirar endavant. L'Ajuntament de Picanya s'ha mostrat satisfet amb el resultat i ha anunciat que hi haurà una quarta edició dedicada a les ciències i tecnologies mediambientals. Amb ella esperen consolidar el seu compromís amb les dones científiques valencianes.